El carrer del Clot és una de les vies més importants del barri. Ha mantingut pràcticament el mateix traçat des que era la carretera de Ribes fins a l'actualitat. Clar, aquesta era una de les entrades i sortides naturals de la ciutat previ a l'obertura de l'Avinguda Meridiana a la dècada dels 60. Els primers habitatges que es van construir al carrer van ser les cases baixes al 1837. Es va donar permís per fer-ne 18, però amb una condició. Que en cas d'haver-hi un conflicte, ells han d'enderrocar els edificis. Això era el que es coneixia com a zona polèmica. Això volia dir que en cas de conflicte, aquestes cases haurien pogut servir, segons les autoritats militars, com a refugi d'un exèrcit atacant. El carrer del Clot era l'eix de comunicació amb la ciutat i amb altres pobles del voltant. A finals del segle XIX es van construir les vies del tramvia que ara van en direcció a Sant Andreu de Palomar. Primer tot són tramvies de sang, accionats doncs, per cavallerisses, i més endavant de vapor, i més endavant elèctric. Diferents mitjans de transport públics han passat per aquí, des de tramvies, trolebusos, autobusos... A principis dels anys 90, una part dels veïns van demanar que es convertís en zona per a vianants, com altres carrers de l'entorn. Intentar pacificar el tràfic, el brugit que podia haver hagut amb aquest moviment de doble direcció, inclús la presència del tramvia, possiblement era un experiment que a veure si això facilitava o no l'accés al comerç del barri. No? Aquesta demanda es va fer realitat el juny de 2001.